seria un forçat, perquè penso que totes les ponències, encara que no ho sembli avui, estan plenes de contingut i a més estan plenes d'actualitat quan es parla d'immigració, quan es parla d'integració, quan es parla de la nacionalitat, quan es parla, en definitiva, en línies generals, sobre el que és l'Andorra, una Andorra acollidora, i que sempre ha sigut independent del cap de govern. I aleshores no s'ha votat i es diu que s'ha mandatat a l'executiva per buscar un substitut. I aleshores aquí, no sé si hi ha la premsa, si s'hagués votat, jo únicament amb l'ego que se'm caracteritza, hauria votat en vermell, perquè això es veu d'una forma clara que tot això s'acabi. I és bo que sigui així. I l'Eric, a més, ens donava tot de xifres que són veritat. I a més, deia, i ho fèiem un qualificatiu que diu que eren xifres, les xifres són les xifres, i ho afegia inapel·lables. I és veritat, i jo no acostumo, ho saben, des del govern a portar la contrària als ministres. Però és veritat que moltes vegades parlem de les xifres i moltes vegades la gent les xifres les veu com una qüestió molt freda. Però si aconseguim aquestes xifres és perquè darrere hi deu haver hagut una política que ha fet possible aquestes xifres. Per tant, jo vull ser avui concret. Jo tinc unes notes aquí. Aquí tenia d'estar ja al final de la meva intervenció i estic al començament, quan hi posa jo avui vull ser breu i concret. Per tant, ja no compleixo ni la segona pàgina. Ja he complit les pàgines que em queden. I aquests 6 anys hem construït, jo penso que és veritat, una Andorra millor, no? Però jo us demano exactament què volem dir quan diem estem construint una Andorra millor, més enllà de les estadístiques, que són totes bones, però què vol dir això? Doncs jo penso, per donar contingut a les xifres, que encara que les xifres no ens acompanyessin en tot el que hem fet, tenim aquest convenciment que els que fem política no únicament per un rendiment electoral d'immediat, perquè volem mirar la política amb una P alta a mitjà i llarg termini, encara que això suposi desgast, si no haguéssim tingut el torn d'aquestes polítiques èxits, penso que tindríem de continuar amb aquestes polítiques, perquè tenim aquest convenciment que són bones per Andorra, per això, per fer una Andorra millor. Què vol dir fer la feina que he fet d'EA, avui que s'ha parlat d'immigració? Una cosa és fer una ponència, una altra és creir-se les ponències i créixer la política que s'ha fet. Vol dir, per exemple, que gràcies a la feina de DEA, un resident francès, que no és poc, un resident espanyol, un resident portuguès, o un resident de qualsevol nacionalitat, i fixeu-vos el que us dic, fa 6 anys això no era tindre una línia política. Ja avui dia Andorra no necessita d'un prestanons per tenir el seu negoci, i això se'n diu, més enllà de d'altres connotacions, obertura econòmica, que va estar apoyada, evidentment, i vull felicitar la gran feina que van els consellers generals, però també per projectes de gent que hi han sigut, que no hi són a primera línia, però que avui també estan presents, per això ho va fer una persona de Canillo. Tothom ho van fer, votar-ho, que és el Jordi Alcover. Allò que esteu de Canillo són una gent tancada, no? Perquè quan es creu en un projecte de veritat ja no hi ha per repetir més. I això és el que fa possible també d'altres xifres que he mencionat a l'Eric, el fet que realment també participi dins del PIB l'inversió estrangera. Això, les xifres són una cosa, però sense fer aquesta política no podríem donar aquestes xifres. Vol dir també que un empresari o bé un professional andorrà, quan vol treballar fora d'Andorra, recordeu-se el debat el 2011 a la campanya electoral. Les empreses andorranes com estaven penalitzades simplement per ser andorranes, per poder exportar fora, per fer negocis a fora, al tomb del 20 o 30%, a hores d'ara, gràcies a aquests comerços d'imposició, això ja no és un fre per als nostres empresaris. I això també participa a l'economia, a pujar el PIB, amb una Andorra
que no critica ni ha criticat mai el temps passat, o que necessita d'una modernització, i això és una política que també dona força a aquestes estadístiques que evidentment, aquestes xifres que són bones, que moltes vegades són fredes si no s'acompanya de dir això és possible, per què s'ha fet això. Aquests 6 anys de tenir al govern, el Consell General i els Comuns, també són un signe inequívoc d'una bona gestió dels diners públics. Però no ho dic, i em penso que això ens honora avui en aquest congrés. Espero que demà amb el Congrés de Liberals d'Andorra, que espero que els hi vagi molt bé. Com també espero que els hi vagi molt bé com facin això al Congrés del Partit Socialdemòcrata. També espero que els hi vagi molt bé quan facin el Congrés SDP. I que ho facin amb el sentit que es fa aquest Congrés. En aquest Congrés el que diu una mica l'Eric Jové, que nota es noti que el senyor síndic no té tanta feina al Consell, almenys per dirigir-ho, que ho fa de forma magistral, perquè no hi ha tanta tensió. Perquè si Andorra vol tirar endavant, mai es fa el torn de la passió, sinó es fa el torn de la racionalitat, de defensar les idees legítimes d'uns o altres, sense que hi hagi cap de classe d'atacs personals. Si això ho sabem superar, no únicament superem la crispació política que en algun moment del llarg de legislatura ha existit, però farem un bé per Andorra. I amb gestionar els diners públics, jo penso que molt bé. Perquè des dels comuns i des del govern. Perquè si hi ha alguna cosa, jo allí estava amb una persona de possibilitat, que em feia uns cursets de comunicació. I jo pensava en mi, no m'he fet tard aquesta noia, perquè això si m'ho hagués ensenyat una mica abans, potser. I em diu, vostè quin qualificatiu faria, i això no vol dir que tingui de ser eslògan, que sigui candidat a cap de govern, en el seu moment ja farà l'eslògan més encertat. Diu, quin qualificatiu diria d'aquesta legislatura? Llavors diu, la modernització. Per aleshores, diu, la modernització dona la sensació que és la modernització en contraposició del passat. Com si el passat no hagués sigut bo a Andorra i que ara ve tot el modern i el que havia passat abans no és veritat. No, és en el sentit, és la modernització, amb el sentit de que sempre, històricament, Andorra s'ha anat renovant i ara potser fa uns quants segles no s'hauria empleat aquesta paraula modernització, però ara ve al cas. Però, si hem aconseguit totes aquestes xifres, que, a més, amb cap classe d'arrogància diem que estem satisfets perquè totes són bones, és perquè també hem fet totes aquestes coses de modernització i algunes d'elles no les han fet sols i han rebut també el suport de l'oposició. Però la modernització en si no té cap sentit si no és una modernització per tots. I aquest és el gran treball que encara hem de fer. Perquè això que ho fem per tots i que tenim aquest gran convenciment que ho fem per tots, també tingui la sensació de tota la ciutadania que ningú en quedi exclòs. Però quan es fa política des d'un punt de vista responsable, no es pot prometre coses que no es poden financiar. No es pot dir que estem disposats a tindre comerç doble imposició sense verdament desplegar que també ho han fet i també farà bona part del nostre creixement al nostre sistema homologable i evidentment competitiu. Però tampoc era possible de fer aquest creixement que té d'arribar a tots si, que és una manera de veure democràcia d'Andorra, la política en general, que estem de la part, diguéssim, dels valors més fonamentals d'Europa, de vam optar per l'obertura contra els que opten per l'aïllament. I tot això, evidentment, darrere no ens enganyem. Fa falta els diners per poder mantenir el que també és un actiu andorrà, que és l'estat del benestar. Però era impossible de fer segons quines polítiques si no ficàvem ordre a casa. Per tant, nosaltres sí que penso, i encara queda camí per fer, que hem fet aquest gran camí de modernització de l'economia andorrana. Però també ho han fet sabedors que tenen d'estar en una situació econòmica bona perquè la modernització arribi a tots. I és aquí on encara ens queda aquests 2 anys i un projecte que té continuïtat de que nosaltres
que no som gent d'extrems, fem aquella política continuant reformant les nostres institucions, la nostra economia, i no descuidar lo social. I perquè ara estem en unes condicions més favorables per ajudar encara més als que més ho necessiten. I aquest és el gran projecte de Demòcrates per la Pau. La modernitat per tots. Jo ho mire perquè diu, això no està tot el discurs i jo havia d'altres coses perquè tenia de ser parar de la central d'autobús, o sigui, altres coses. Com que ell tot comencem a la segona pàgina i posar, vull ser breu i concret, i tot i que ell està en aquesta comunicació em diu, senyor Cateuart, té de ser breu i concret. Jo dic, ho intentaré, a la primera que em doni la possibilitat ja m'ho faig, no? Però sí que és veritat que han fet molta feina a la justícia. Ningú discuteix. Fixa't bé, quan ningú es discuteix, quan no es discuteix que s'ha fet una gran feina i l'ha fet el senyor Xavier Espot, dona la sensació que era tan fàcil. I en canvi, sí, encara queda feina a fer, evidentment, però si s'ha fet, per què no ho diem? És que les coses que es veu que no ho fem tan bé es diuen amb tanta força. I després queda lo d'Europa. I és veritat que ens vam comprometre i tenim d'honorar el nostre compromís que té d'haver-hi un referèndum en Europa. Però no és el referèndum l'important. Europa ha passat per moments complicats aquests últims anys i jo me recordo que en plena negociació, que si em permet el ministre d'Exteriors, sense desvetllar-lo, perquè desvetllar que anem bé o anem ben encaminats en aquest procés d'acostament amb Europa i amb aquestes negociacions que en aquests moments es basen bàsicament en una de les llibertats, a saber, la lliure circulació de mercaderies i anem força bé, fa uns quants mesos semblava que tot el que avui sembla que s'ha normalitzat es podia caure com un castell de cartes. I es parlava del Brexit, i es parlava de què passaria a Àustria a les eleccions, on en una primera volta havien guanyat els extrems, després es van repetir les eleccions, el que passaria a Holanda, el que passaria a França. I en definitiva és com tot. El que és racional, el que està al torn de lo normal, al final, la veritat, amb idees clares, amb idees humanistes, amb idees modernes, amb idees que no deixi a ningú de costat, al final vull dir aquestes coses, la història ens ha demostrat, tot i alts i baixos, que sempre tornen perquè és l'essència de la convivència en general. Jo us vull agrair tot el que fa la militància. Avui som molts. Som molts perquè veig la premsa, perquè vegi bé que som molts. I podríem ser més, no? Podríem ser més, sí, però l'Àngel Mortés diu, i el Miquel diu, tampoc és qüestió d'emplenar-ho sempre, això. Hi ha moments que... Ara, jo el que agraeixo d'aquest congrés és amb la serenor que s'ha portat, amb el que verdaderament som, que durant 6 anys a la crítica nosaltres no hem sigut estoics, ens hem defensat per mirar de no faltar ningú, que imperi aquest seny andorrà amb les diferents opcions polítiques en aquest país perquè la pluralitat de les idees és bona i l'intercanvi d'opinions encara millor, però nosaltres tenim un projecte. No és un projecte d'uns quants amiguets que es van unir, no. És un projecte que està fonamentat al torn de les idees que avui he exposat, al torn de realitats que s'han consolidat i després al torn de coses que encara hem de fer possible perquè no ens enganyem i tenim de ser autoexigents de haver aquesta modernitat que arriba a tots i cada un dels nostres ciutadans. Acabo, no he estat breu, a mi em sembla natural que avui estem 2 anys, no que vull haver dit comici, perquè és que 2 anys molt llargs, s'ha fet 2 anys molt de feina molt importants a fer, s'hagi decidit de fer sense votació, que l'executiva, dins de la normalitat més absoluta, comenci a reflexionar sense que sigui el gran debat d'avui i en definitiva miraré que a la decisió dels savis jo m'hi sigui per no complicar la vida. Moltes gràcies.